El servei de recollida selectiva de residus porta a porta al municipi serà a partir del dilluns 23 de gener, tal com ha informat el Departament de Medi Ambient de l'Ajuntament. L'inici del funcionament d'aquest sistema de recollida de les deixalles estava previst per al 10 de gener, però s'ha hagut d'endarrerir per motius esgrimits de l'empresa comarcal que prestarà el servei, Secomsa. Bueno, la demora, principalment, com ja sabeu, hi ha un dèficit de materials i, a més, ens va coincidir amb les vacances de Nadal i ens han tardat una mica. No? El camió que havia de fer el servei aquest, que és un especial perquè fa dues fraccions a la vegada, doncs ha tingut una petita demora i han tingut de demorar dues setmanes, que jo crec que no hagi sigut problema. De totes maneres, ens ha anat bé per repartir, per donar més informació a la gent, doncs des de part de l'Ajuntament i la part nostra, perquè doncs, bueno, estigui una mica més inculcat doncs, el sistema, no? I la gent no tingui cap dubte de com funciona. Un cop iniciat el nou servei, els contenidors dels residus seguiran presencialment per ajudar el veïnat a adaptar-se al porta a porta. Però amb el temps està previst que s'acabin retirant. Llavors parlo paulatinament, anirem traient aquests contenidors fins que no en quedi cap. Cap no, o sigui, quedarà un àrea d'emergència a prop, relativament a prop de cada població, dintre de la població o de la zona on s'apliqui, on ja es diu àrea d'emergència, doncs perquè si un dia no has pogut, no estàs, se t'ha passat, o el que sigui, sempre puguis anar a l'hora que vulguis a tirar la teva fracció o totes les que vulguis, si hi ha una àrea completa en una zona que ja està especificada en els plans que s'han repartit, vull dir que amb això no hi ha d'haver cap problema. El principal objectiu d'aquesta iniciativa és la millora de les xifres del reciclatge al municipi i la conscienciació i sensibilització de la població per actuar envers l'emergència climàtica. És un sistema aprovat que funciona i que, a més, ens garanteix complir les normatives europees que ens marquen doncs, que el 2025 doncs, hem de tindre un reciclatge del 50% mínim, el 2030 el 60%, i nosaltres l'experiència que ens diuen aquestes poblacions, al cap de dos mesos, perquè hi ha d'haver un parell de mesos, això sí que és veritat, que hi ha d'haver un parell de mesos d'habituament, no? de que els operaris coneixin totes les cases, que la gent coneixi el servei, hi ha un parell de mesos doncs, que pot haver algun petit problema, però és normal quan inicies un canvi de model, no? I això ens permet ja arribar pràcticament al 70% fàcilment a totes les poblacions. Hi ha poblacions que estem al 75-78%. Això suposa que abans d'arribar al 2030 ja superarem el llindar del 60% còmodament i a més ens beneficia amb un estalvi doncs, econòmic molt important. En termes quantitatius, l'objectiu és incrementar el percentatge de recollida selectiva. I és que en el cas de la fracció resta, només s'aprofita el 43%. Secomsa ofereix aquest servei porta a porta a 14 poblacions del Baix Camp. I ara s'ampliarà amb el veïnat de Vandellòs, Masboquera, Masriudoms i diverses zones de l'Hospitalet de l'Infant, així com a les poblacions de Prades, La Febró i Capafonts.